Estaves assabentat de que es presentaria les pròximes municipals Plataforma per Catalunya? Doncs no estava assabentat. Sí, sabia que es presentaven, sí, per l'assemblea i bueno, per diferents correus que he rebut, sabia que es presentaven. No sabia, no. No sabia. Ah, pues no ho sabia. Pues no, la veritat és que no ho sabia. No ho sabia? No ho sabia, no. No. Sí. Sí que ho sabia, sí. I que la noia que es presenta per alcaldessa és una noia de 20 anys o...? No ho sabia. No, la veritat és que no. No ho sabia, no. Ah, doncs no ho sabíem. No ens ha arribat cap informació. I què n'opines al respecte? Em sembla bé que qui es vulgui presentar unes eleccions s'hi presenti i a partir d'aquí obtindran els resultats que hagin d'obtenir, però que es presentin a les eleccions em sembla fantàstic. Després ja veurem quins resultats tindran i també és una manera de saber quanta gent a Cardedeu té aquest tipus de sentiments. Saps què passa? Que políticament jo crec que tots estem una mica decebuts de la majoria de partits, no? Que ningú escolta una mica el que diem tots. Llavors, que es presenti un partit que en principi no tenia per què, doncs no ho trobo bé. Me parece la idea de cada uno son respetables todas. Ahora, yo no las comparto y así de simple. No tinc una opinió al respecte. No segueixo aquest tipus de política local. Pues fatal, perquè vamos, és que no estem d'acord amb res del que fan. Nosaltres som independentistes i la veritat és que... Som més socialistes d'esquerres i sobretot pel poble i la ultradreta amb nosaltres. La veritat és que jo soc més d'esquerres, però bueno, em sembla molt bé. La veritat és que bé, tothom té dret a plantar-se. Bé, podrem escollir més coses. Que està molt bé, és a dir, qualsevol proposta de portar els polítics a totes les reivindicacions de la gent està molt bé, la gent... vol que es posicionin els polítics i la manera és entrar als ajuntaments, entrar al Parlament i entrar on sigui i parlar-ho. Oh, que me parece bien. A ver si salen, a ver lo que pasa. Bueno, mira, la veritat és que no és una organització que a mi em faci gaire gràcia, no és un partit o una associació o com sigui que a mi em faci molta gràcia, però suposo que en una democràcia qualsevol opció és vàlida i tothom té el dret a presentar-se. Bueno, no és el meu perfil ni molt menys i suposo que el de molta gent, espero. Això és el que desitjo jo. Sí, sí. Home, que bueno, que és una bona presentació, no? Hem de mirar el programa que tenen i llavors, bueno, decidir aviam el que es fa. Tant és que sigui d'un costat o de l'altre. I defensem el que defensem, o sigui, jo, a veure, i jo que estic acostumada més a sortir fora d'Espanya, perquè part de la meva família és, o sigui, a sortir fora, m'entens, de Catalunya, ens tenen un boicot molt gran, és que no ens volen ni veure a la resta d'Espanya, no ens volen ni veure. O sigui, som el pitjor de lo pitjor i fem un fàstic impressionant, és igual que siguis de dretes, d'esquerres, que pensis en blanc, que pensis negre. O sigui que a mi em sembla fantàstic i que ojalà surtin les coses bé, m'entens? Per dir, hem fet alguna cosa bé, ¿vale? I ara a qui no li agradi, que es foti. Però, sincerament, tal i el que pensa la resta d'Espanya, o sigui, és com si aquí cau, doncs, els encantaria que Catalunya i els catalans realment desapareixéssim. En sèrio, perquè si no, vés a Madrid i vés a Valladolid i vés a un munt de llocs on de veritat no nos escupen perquè mira, perquè segons ells tenen més educació que nosaltres, però s'han d'aguantar comentaris molt lletjos i desaires molt lletjos i molt desagradables.